El llibre de Pepe Rosselló, La Ibiza vivida, s'està venent molt bé. Inclús un llibre que encara ni s'ha presentat, que és Prova de foc, s'està venent bé. Les salines d'Eivissa anaven a ser urbanitzades de dalt baix completament, en el 100% pràcticament, i gràcies a una mobilització excepcional de tota la societat i també de persones a les institucions, varen passar de ser un macroprojecte urbanístic a ser parc natural. Això es recorda i es recopila amb aquest llibre, és una lluita que va durar des de 1975 fins 2001,